Els resultats del pla de suport a l'alumnat de l'ESO, amb què un 65% dels alumnes participants han recuperat a l'estiu les assignatures necessàries per passar de curs, s'han presentat al plenari municipal del mes de novembre. Un informe del regidor d'Educació, Gerard Ardanuy, constata que dels més de 1.500 nois i noies seleccionats de 44 centres públics, un 90% van començar i acabar els cursos de suport i més de la meitat ho van fer amb èxit. L'Ajuntament ha agraït la implicació als 192 universitaris i exalumnes que han impartit el reforç educatiu i ha confirmat que el pla tindrà continuïtat l'estiu vinent. Crec que hem d'intensificar molt més el treball amb el bloc d'alumnes que tenen de 2 a 4 assignatures. Aquesta possiblement sigui la via. Hem d'avançar la planificació i avançar tots els instruments de preparació d'aquest curs i hem d'incrementar l'oferta a les famílies en aquest procés. Entenem que és resposta de tothom i explorar amb més intensitat la col·laboració amb els centres concertats. L'avaluació de graduats a nivell de la ciutat ens dona que aquesta acció és molt positiva. Un altre informe que ha arribat al ple és el de balanç de la taula Barcelona Creixement, que 2 anys després de la seva creació ha aconseguit captar 11 fòrums d'inversió i 5,5 milions d'euros de capital, atreure 21 nous congressos i fires a Barcelona i 2,6 milions d'euros de finançament per a empreses. Una plataforma que ha comptat amb la participació dels agents econòmics, socials i civils de la ciutat i que treballa per fer de Barcelona un entorn encara més idoni per a la inversió i el creixement econòmic.